Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Avui, en moltes llars, sobretot a la costa, podem trobar caragols marins com a element decoratiu. Però hi va haver un temps que, tot i que sembli mentida, tenir-ne un era una sentència de mort garantida. Quan les tropes de Felip V van arribar al País Valencià, es van trobar al davant la valenta resistència de la seva població i molt especialment dels maulets. Els maulets, que no formaven part de cap exèrcit regular, estaven liderats pel Joan Baptista Basset, un militar austriacista a qui avui els Països Catalans considerem tot un heroi. Per cert, Acció Cultural del País Valencià va patrocinar el 2005 la col·locació d'una placa dedicada a Basset al Fossar de les Moreres de Barcelona i el 2008 es va iniciar al País Valencià el projecte Basset, amb la idea de recuperar i estudiar la figura d'aquest defensor de les llibertats davant del poder borbònic i la seva cruel repressió. Un oient d'aquest espai em pregunta sobre la sintonia que se sent a l'inici del programa. Es tracta del Cant dels Maulets, una cançó del 1978 que el grup El Tall va incloure al seu àlbum, Quan el mal ve del Mansa. La sintonia del programa és extreta de la versió que l'any 2002 va publicar el grup Obrint Pas. Avui, si em permeteu, parlarem dels protagonistes de la cançó, els maulets. Diuen que el mot maulet prové de l'àrab maula, que vol dir esclau. Actualment en diem maula d'alguna cosa que no té cap utilitat i que fa més nosa que servei. Evidentment, cal entendre que van ser els botiflers els qui van batejar amb aquest nom els guerrillers valencians. Els maulets tenien una manera força peculiar de comunicar-se entre ells. Utilitzaven un mètode que a diversos llocs dels Països Catalans ja es va fer servir alguns segles enrere, bufar a través d'un caragol marí. Però als maulets no els hi servia qualsevol caragol, havia de ser un corn rugós, això és, el caragol marí més gran que es pot trobar al Mediterrani. Bufar a través d'un caragol de mar per a comunicar-se és quelcom que han fet infinitat de pobles i cultures d'arreu del món. A través del so, amplificat pel corn, i seguint un codi determinat, pagesos, vilatans i militars, en cas de guerra s'enviaven missatges d'un lloc a l'altre. En el cas de la Guerra de Successió, aquest mol·lusc es va convertir al País Valencià en un símbol de resistència. Els maulets, sens dubte, també tenien tot un còdic de sons per comunicar-se en la llunyania. Ja sabem que la repressió de les tropes borbòniques va ser bestial. Tant va ser així que quan els membres de l'exèrcit castellà entraven en alguna vila o ciutat i escorcollaven les cases, si trobaven cap corn marí, és a dir, un d'aquells caragols de mar, immediatament executaven el seu propietari. Així doncs, si algun dia teniu la possibilitat de bufar a través d'un d'aquests caragols, penseu que, potser sense saber-ho, esteu cridant a defensar la terra, com feien aquells maulets ara fa 3 segles. Benvolguts oients, ens retrobem ben aviat aquí, a Ràdio Ciutat de Valls, amb una nova història dels Països Catalans, que acabo de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.